I aquí parla també d'una crisi de valors. Però aquests valors no és que hagin desaparegut. Estan en nosaltres, estan en tots els catalans, estan en les nostres famílies. Els hem après de petits. Ens els han ensenyat els nostres pares i les nostres mares, els nostres avis, la catalanitat, l'estimació de la terra, el treball, la feina ben feta, la responsabilitat, l'esforç. Diu que hi havia un avi que tenia una neneta que la sentava a la seva falda. I la nena es mirava l'avi i li veia moltes arrugues. I l'estranyava tantes arrugues. I li deia, avi, com és que tens tantes arrugues? Aquesta arruga, diu, aquesta és la de quan vaig aprendre que les coses les hem de fer bé. No mirant el profit que en traiem nosaltres, sinó el que guanyem tots. I aquesta, avi, aquesta és la de que cal aixecar-se quan es cau. És més important aixecar-se que quedar-se a terra. I aquesta, avi, aquesta és la que hem de compartir, que no podem pensar només en nosaltres mateixos, que tenim que ser solidaris. I aquesta altra, no, aquesta és la del respecte. Hem de respectar, però ens hem de fer respectar. I la nena se va començar a mirar amb uns altres ulls. Ja no veia només les arrugues. Un dia, torna a saber la nena la falta de l'avi i li diu a l'avi, tu també tens una arruga? I diu, sí, avi, perquè m'he adonat compte que el més important no són les teves arrugues, sinó el que ens estimem en aquesta casa i el que volem per als altres, que tot és bo. Aquesta és la lliçó que nosaltres hem après en les nostres cases i en les nostres famílies. Aquests són els valors que es transmeten des de la família en la que Convergència i Unió sempre ha cregut, i no és perquè sí que fa un acte sobre la família, i no és la primera vegada. Nosaltres volem reforçar la família, perquè la família sola no va enlloc. Necessita un govern que cregui en ella, que li doni força, que l'ajudi perquè pugui transmetre els valors, perquè pugui educar. Aquesta és la nostra família i aquest és el nostre govern, el govern que creu en les famílies i que l'acolle. Això és el que vol Convergència i Unió. A les comarques gironines també actuem en aquesta campanya com una sola família, en la llista, però també amb vosaltres, a molts de vosaltres que us he trobat per molts llocs i que m'heu dit, aquesta vegada sí i sí. Això és el que direm avui, un sí a la Catalunya millor, un sí a la família, un sí a que les coses canviïn a més bé, perquè ho podem fer entre tots, no nosaltres sols, entre tots. Sabem que us tenim al costat, us donem les gràcies, perquè sense vosaltres res, i amb vosaltres tot. Moltíssimes gràcies també amb aquesta llista fantàstica que m'heu posat al costat i que tots anem com una sola pinya. Tenim un bon cap de llista, que és el Santi Vila. No cal que ho digui, que és alcalde de Figueres, però l'he conegut com a persona, com a líder polític, una persona de centre, moderada, que es fa respectar, que estime, que allà on passi genera sinergies positives. És el típic exemple de lo que volem ser, de lo que volem ser com a governants al servei del poble. Tinc l'honor de presentar-vos a Santi Vila, cap de llista per les comarques de Girona.